Estem a l'atelier de la Gemma Parés, un espai meravellós i que aquests mesos ha tingut molta importància, i és l'espai on Òmnium Osona i Lluçanès volíem aprofitar per fer el trasllat de testimoni de l'homenatjat de l'any passat a l'homenatjat d'aquest any. El teixit social, les persones que configuren aquest teixit social són un sistema, una xarxa, un engranatge que possibiliten que les persones puguem anar superant tots els obstacles que com a societat ens anem trobant. Si el 2008, en plena crisi econòmica, la família va ser aquesta paraula, l'engranatge que va sustentar a les persones per poder sobreviure a aquella crisi, en plena crisi sociosanitària, un munt de persones han seguit treballant perquè altres poguéssim estar confinades. Un munt de persones han treballat i ens han cuidat i ens han curat. I un munt de voluntaris han anat a repartir aliments, han facilitat les compres a persones que no podien sortir per al seu risc. Han cosit bates, han cosit davantals i han fet mascaretes. Allà on l'administració pública no ha arribat, hi han arribat les persones. I això és maco de dir i de saber, però sobretot és poderós perquè les persones, els humans, són capaces de superar qualsevol obstacle quan s'uneixen i quan es cuiden. Avui tenim persones que formen part d'aquest engranatge i ens explicaran com han viscut aquest confinament, què és per ells un objecte tan quotidià com és el d'una mascareta, i ens explicaran també quines són les seves pors i les seves angoixes. I amb això donarem pas al nou homenatjat d'aquest any, de mans de l'extraordinària Chita Bernis a mans de l'extraordinari Tati Furriols, dues persones que han treballat constantment, grans treballadores, però que a més fan una feina tan poc lluïda que mereix ser reconeguda i que ha estat, és i serà indispensable a la nostra societat. I en aquest acte l'acompanyaran també la Bici García Mota, la Gemma Parés i la Montse Raurell, tres persones que també formen part d'aquest engranatge. Per mi aquest objecte i pel meu col·lectiu forma part del nostre entorn habitual, és una part de protecció, una EPI que se n'ha sentit a parlar tant i realment no té més perquè nosaltres l'utilitzem en el dia a dia com algo habitual, però el que sí que ens hem de demanar és com s'ha fet, el per què ha estat un ús tan comú, generalitzat i indispensable, i això ha estat per la crisi sanitària que hem viscut, perquè hi ha hagut un virus que s'ha expandit d'una manera tan ràpida que ha estat impossible amb les expectatives que teníem i les previsions. No hem estat capaços de donar una resposta adequada en els primers moments. Realment ha estat tan ràpid que les expectatives han superat tota realitat i s'ha convertit en algo indispensable. També hem de donar gràcies, jo he triat solidaritat, una de les paraules, i havia triat esforç perquè el personal sanitari ha fet un esforç i el personal no sanitari, però jo parlo pel meu col·lectiu, ha estat un esforç brutal a nivell d'infermeria, de metges, de neteja, de tot el sistema. Els hem transformat el dia a dia en jornades de treball de 12 hores dia sí dia no, sense descans, gaires descans, hores de descans, sense poder estar amb les famílies. Hi havia moltes infermeres que arribaven a casa i tots el primer que fèiem era a l'hospital dutxa sencera, arribar a casa, dutxar una altra vegada per no poder contaminar els de casa, era important. Per això ha estat un esforç, hem canviat horaris, ho hem canviat tot, i solidaritat perquè també haig de reconèixer que amb l'expansió que he dit tan ràpida, nosaltres havíem fet previsió de material, però realment la previsió ens vam quedar molt curts. A la segona o tercera setmana es va fer una crida des de l'hospital i des d'altres serveis i realment solidaritat ha estat bestial perquè nosaltres ens vam quedar sense EPIs i a través de la solidaritat empreses osonenques, empreses d'arreu a nivell individual, col·lectius, personal a nivell individual,
ens heu cosit mascaretes, que van ser imprescindibles, ens heu donat bates, ens heu donat guants, paucs, gorros, i realment s'ha d'agrair perquè nosaltres hem pogut continuar treballant, aprenent i cuidant a la gent en situació de malaltia, moltes vegades en situació de fi de vida, que parlava amb gent que ha anat molt ràpid i que estaven sols, gràcies a que la gent ens ha pogut proporcionar EPIs que no en teníem. Per això és important per nosaltres la solidaritat i l'esforç. Mira, per nosaltres, que el grup de voluntaris, la mascareta la vam definir i vam intentar arribar a tot el públic, perquè no solament vam comptar que la mascareta havia de ser per... Evidentment, els primers col·lectius a proporcionar les primeres coses que van sortir va ser el col·lectiu sanitari i residències, però després havíem de conscienciar a tota la població. Tota la població era molt important i la paraula que per mi defineix la mascareta i que hem intentat, una frase que entrés en la gent és: jo et protegeixo, tu em protegeixes. O sigui, aquest ha estat la base del nostre, o sigui, el nostre lema de cara a tot el poble, a tota la gent del carrer, perquè es fessin conscients de que era important la mascareta. Això és el que ha estat per nosaltres en principi. Per mi la mascareta m'ha sigut un EPIs molt més important. És un element per protegir-nos del Covid, necessari al 100%, per metges, infermeres i també per als professionals de la neteja que necessitem la mascareta per poder treballar. La mascareta també és un símbol de la pandèmia. Els professionals de la neteja també hem estat i estem sempre a primera línia. Sense nosaltres els hospitals no podríem estar atès a milers de persones amb les condicions higièniques necessàries. Per això reclamem que la mascareta també sigui la nostra imatge de lluita. L'altre diria que la mascareta també és una barrera que ens treu la personalitat. Nosaltres també tenim contacte amb els pacients que cada dia entrem a les habitacions per netejar. I també obrim les portes als pacients esperant un bon dia i un somriure que es transmet la força. I també aquest estiu la mascareta també és una complicació de calor i de duresa per poder treballar a la temporada. Vull dir, per mi jo defineixo què és això, la mascareta. A veure, heu dit tantes coses, se n'han dit tantes ara sobre la mascareta, que quasi bé ja no sé què dir-vos. Però jo sí que he observat moltes vegades, anant a comprar en botigues i en segons quins llocs, aquelles noies o aquells senyors o aquelles senyores amb la mascareta posada i que ha fet el comentari que volem dir: ai, quina calor, però això és tot el dia, tot el dia que portem això. Jo, francament, una admiració. Jo penso que tota aquesta gent que han estat capaços de tot un dia estar amb aquella mascareta posada, encara que se la poguessin treure, doncs, estones, però penso que té un valor. Llavors, que la gent, en certa manera, podem dir que han set bastant complidors d'aquesta, això que s'ha donat, o sigui, aquesta norma. Sí que, entre tots ja ho sabeu, que sempre hi ha aquells que passen per alt això i allò, però jo penso que en conjunt, penso que sí, que ha funcionat. No ho sé, potser m'equivoco, però això és com jo ho he vist des del meu punt de vista. Molt bé. Bueno, per mi la mascareta, què representa per mi, amb una paraula, és el respecte. La paraula respecte és la que he decidit assignar a aquest artilugi. És respecte cap a l'altra gent, cap a les persones que t'envolten, i és el respecte cap al teu propi cos, també. Perquè la funció de la mascareta és tallar la transmissió del Covid. Jo, quan es va començar a dir que la gent havíem d'estar a les cases, que no podíem sortir tot plegat, jo fa 3-4 mesos que es va morir el meu marit. Per tant, jo estava sola a casa. Llavors els meus fills
que per cert en tinc un pilot, vull dir que això també és una sort, no? Doncs es van preocupar de que jo marxés i tenim una casa a Orís, que en aquesta casa hi ha 4 vivents que viuen 4 fills allà, doncs s'ho van muntar d'una manera que jo estés tots els dies allà i anés, com aquell que diu, cada dia a dinar a una de les cases dels fills. I la veritat és que hi vaig estar molt, molt bé, perquè vaig poder sortir a passejar-me, a voltar per allà, en plena natura, i la veritat és que va ser molt gust. Per tant, jo no puc dir que passés uns dies que em costessin molt, com altres persones sé que persones grans i viudes que viuen soles en un pis han passat dies bastant dolents d'estar-se sempre a dintre i podent sortir molt poc. Quan el meu, doncs ja els explico, va ser una cosa que no vaig sentir-me mai malament. I ja està, em sembla que és tot el que volia dir. Em costa neguit. El neguit em costa treure'm de sobre. Em costa. En principi el neguit era perquè no sabíem com havíem de vestir-nos ni ser les mesures que fèiem per saber què érem, com ens trobàvem. També teníem por d'arribar a casa i infectar a la família. Allò, com arribaries. Tot això ens va fer treballar amb molta atenció i durant moltes setmanes. Aquest neguit va anar creixent a mesura que anava costant el pic de la pandèmia. Teníem sensació de descontrol, amb manca de recursos i por. Va ser dies i setmanes i mesos treballant sota pressió, a contrarrellotge, allò que vull dir, no sabies, i sense saber com acabaria. Hem treballat mai en unes condicions molt, molt dures. Hem estat a primera línia i ara també estem patint les conseqüències físiques i psicològiques. Malgrat el neguit, la duresa dels professionals de la neteja, sempre som sent necessària i sempre hi tenim de ser-hi a sobre. Jo, agafant el teu fil, diria que realment per nosaltres ha estat molt dur. Ha estat molt dur, sobretot jo definiria molt dur el primer mes i mig. Els primers, nosaltres començàvem a preparar des del gener, ja estàvem preparant, per tant sabíem que vindria, no tan gros però que vindria. I el primer mes i mig, fins que ens vam adaptar a la situació, vam tenir tots els mitjans necessaris, els medis, ja vam veure la magnitud de la tragèdia en si, va ser molt dur amb les condicions de treball. A més, venim, com tu has dit, una situació de retallades des de fa molts anys i per tant estem... El servei com a urgències estàvem al mínim, vam haver d'implantar horaris diferents per poder arribar a tothom. Un cop vam tenir aquesta part ja una mica solventada, jo crec que el segon, a partir del mes i mig, que estava tot com més controlat, teníem el material necessari, estàvem una mica més bé, ja ho vam agafar com una rutina i el dia a dia la gent, jo haig de dir que la gent ha donat molt de sí, moltíssim de sí, el personal sanitari i no sanitari però que treballa a l'hospital ha donat moltíssim, i fora també. I llavors l'última part, la segona vam treballar més còmodament, però sí que realment parlàvem de jornades esgotadores. I jo l'última part vaig caure malalta també, quan portàvem 2 mesos amb la pandèmia i vaig estar just un mes a casa del temps perquè fins que no vaig sortir negativa no em vaig poder incorporar. I tenies la doble sensació, la sensació de que a mi em va anar, em sap greu dir-ho, el caure malalta, tot i els símptomes de la malaltia, em va anar bé per fer un peron perquè anava amb un nivell d'estrès i d'esgotament tan alt que jo crec que si no hagués agafat el Covid hagués caigut malalta igual d'esgotament. I això em va donar temps per recuperar-me, passar un temps amb els de casa, aquells sí que estaven confinats, jo era la que només entrava i sortia, i el recuperar-me, tornar a treballar per l'última remuntada que hem tingut al servei. I jo crec que hi ha aquestes 2 o 3 fases que és les que definiria. Que ha estat molt d'esforç, vam arribar al pic que ens vam habituar a treballar d'aquesta manera i al final ha estat una mica per recuperar, que és ara el que necessitem, estem tots molt cansats, la gent que no ha caigut malalta i no vol dir que amb això descansis perquè tens símptomes i tens altres coses, però sí que ha vingut bé per agafar una mica forces un cop passat la malaltia inicial i tornar, perquè sabem
o creiem que això ens tornarà a venir. Per tant, és un descans temporal. El que passa és que és el que deia abans amb el que he comentat, que ens hem d'agafar com algú dins el dia a dia, que no ha vingut per estar un mes i marxar, que el tindrem com el dia a dia, com tenim altres virus i altres bactèries, però estarem més ben preparats per fer-hi front. Sí. Jo t'agafo la paraula amb això, que veus no hi havia pensat. Nosaltres al començament del confinament va ser com amb una eufòria. També aquesta eufòria va ser també una mica portada per aquest grup de voluntariat tan fantàstic, perquè gent que no tenien res a veure amb la costura, hi havia gent professional, gent no professionals, altres persones doncs, que feien el servei de repartiment, i et crea com una eufòria de servei, de veure que ets necessari, que s'està creant un grup tan cohesionat i tan bo, que això et porta precisament a una eufòria. Jo visc sola, tinc els fills ja tots fora, i una fora en un altre país, a l'altre cantó de l'Atlàntic. Aleshores tens al vespre, és com que tornes a la realitat de dir, ei, la teva família on són, què fan, però durant el dia, les hores, és que se't fan curtes, des de primera hora del matí fins al vespre, entre que intentar que l'espai estigui supernet, de donar també aquest missatge a la gent que acusen, sobretot mans netes, mascareta quan treballeu, espais nets. Vull dir, hi havia la Gràcia que deia, ostres, és que ara aquest taller sembla com un quiròfan, no? Perquè aquí es neteja, ningú que toqui. Aleshores, tot aquest temps, hi havia precisament aquesta eufòria que et feia, però després, a les 7 setmanes, precisament és també quan penses, ostres, la realitat, tu no t'has de dedicar a fer mascaretes sempre, aquesta no és la teva realitat, has de posar-te a fer la teva feina. Aleshores, psicològicament, és el que més em va costar. Passar de tot aquest temps, d'aquesta eufòria d'anar fent, en Tati, ei, que s'han de tallar bates, tinc portat teixit, s'han de fer mascaretes, aquesta eufòria d'anar de pressa perquè fa falta, i després el pas a la realitat, que l'has de viure, i psicològicament ordenar-te a fer la teva feina del dia a dia, és potser el pas que més la setmana que més em va costar. Després d'això? Jo personalment ho he viscut d'una manera molt intensa, però el que sí que voldria destacar és el fet de que en podem ser molt orgullosos de com és possible que tanta i tanta quantitat de gent que no es coneixen entre ells siguin capaços, si hi ha una mica d'ordre i de direcció que n'hi havia, de fer realitat els impossibles, no? Com és de bonic aquest realisme màgic que té la gent, no? La bona gent, no? Jo vaig fer un escrit un dia que vaig dir sols el poble salva el poble. I és ben bé això, no? De quina manera espontània surten diferents com bolets a tots els pobles d'Osona i del Lluçanès, que és el que m'encarregava jo, aquestes complicitats que val a dir que teníem un element que ens ha afavorit molt, que són les xarxes. El fet de tenir un grup de Telegram, la xarxa ens ha fet anar de pressa, però quines capacitats que tenim, quanta bondat ja en la gent, no? I acabo, o sigui, l'esperit de l'1 d'octubre i l'esperit del Covid per mi és el mateix. Un grup de gent que no es coneixen entre ells i que van una vegada a protegir unes escoles i l'altra vegada van a protegir la població. I aquesta capacitat, aquest engranatge màgic és realment per estudiar, no? Perquè com a poble és molt interessant. Acabo dient, enllaçant el teu, Gemma, el teu parlament últim, sí que és veritat que aquesta intensitat que hem viscut hi ha un moment que s'acaba. I és molt bo perquè has de treballar amb mecanismes psicològics personals perquè se't crea com un buit. Sí. Et crea un buit interior i dius, clar, ha estat tal l'energia que has dedicat que de cop i volta això s'acaba, sort que es va acabant a poc,
però sí que et queda un buit interior, que és molt bonic. Tu has parlat de la força del poble i jo precisament, potser després de parlar de totes aquestes bondats que hem trobat amb la gent i amb la col·laboració, jo si amb alguna cosa voldria acabar és amb la decepció. Amb la decepció que m'ha portat al món polític. El món polític que durant l'època de confinament han cobrat dietes quan hi havia gent que estava confinada i no podia menjar. Aleshores, per mi ha estat una decepció terrible de veure que hi ha uns polítics que han pogut fer això i que hi ha uns polítics que... Decepció també perquè ara he llegit que es comprarà material mèdic, per textil, a països on la gent que produeixen aquest material són explotats. Aleshores, com és que s'ha de comprar en països que la gent està explotant material quan formiguetes del nostre país han sigut capaces de vestir de material el món mèdic del nostre país, tèxtil i de confecció. A cal que anem a buscar roba en països que exploten a la gent, quan aquí es pot aconseguir a vestir en el nostre país el món mèdic i de residències i de poble? Aquesta és la meva qüestió. Jo em quedo, la solidaritat em quedo perquè realment una vegada més s'ha demostrat que el valor, la societat, el valor de la solidaritat allà on no arriba el sistema que tenim, el sistema sanitari, el sistema social, el sistema econòmic, no ens ha arribat a tot. Per tant, tot el que no ha arribat al sistema que ha set molt, ha set el valor de la societat que ha invertit el seu temps i la seva dedicació en aconseguir-ho. Amb això estic amb tu. També jo em quedo amb l'esforç que ha fet el personal, amb l'esforç que ha fet tothom, les hores que dedicàveu a cosir, les hores que dedicaven a tallar les bates en altres llocs. Ha estat un esforç bestial per part de tothom, que un cop passat és el que dèiem que baixaves i quedaves com la sensació de buit i la implicació de tothom. Jo crec que aquí, des dels primers dies, s'ha implicat tothom. Políticament, ho deixem entre cometes, perquè jo crec que políticament no hem estat a l'alçada com altres vegades, però a nivell de societat, o potser políticament s'han enfiat que a nivell de societat civil ens hem organitzat i hem donat resposta. Jo em quedo amb la lluita perquè penso que nosaltres, els de la neteja, hem lluitat molt i sempre ens han deixat molt de banda. Em refereixo que sempre, sense nosaltres no podríem fer res. I em fa malícia perquè penso, som les últimes de la fila, ara mateix ens donaven un plus per dir una cosa i perquè els de la neteja ens ho han tret. Penso que tots hem posat l'esforç i el granet de sorra, tots iguals, el rem sanitari. Penso que tots tindríem de... Tenir el mateix dret. Sí, jo penso que sí, amb això. Sí, la meva paraula que jo havia triat era amistat. A mi em semblava que l'amistat, junt amb l'amor, perquè si no hi ha amor no hi ha res, vull dir, queda buit, i amb aquesta amistat penso que s'ha ajudat molta gent, han pogut ajudar a persones que realment ho necessitaven. I penso que això és importantíssim, o sigui, valorar aquest esforç, aquesta cosa. I llavors jo aquí el que voldria era valorar, que entre tots poguessin valorar una mica l'esforç i la dedicació que han fet els mestres en tot aquest procés, perquè els mestres han hagut de dedicar-se plenament amb tot el que ells no havien comptat, no havien pogut pensar que acabaria d'aquesta manera, i encara en aquest moment els mestres, fixeu-s'hi, un dia diuen això, no els mestres, vull dir, els de dalt, un dia diuen això i l'endemà ho canvien. Quan els mestres han d'estar intentant mirar a veure
com poden fer-ho perquè la cosa vagi millor, s'han d'atendre a el que els hi diuen. Per tant, jo penso que hauríem de valorar entre tots aquest esforç que han fet els mestres, que penso que és un gran esforç. Això és el que jo penso. Jo, com a síntesi de tot plegat, parlaria de valors republicans, no? Tot el que hem passat, hi ha un fons que hi ha, com he dit abans, que és el poble, que hi ha la gent, que hi ha la bondat, que hi ha el coneixement, que hi ha l'autocrítica, i tot això són valors republicans, no? I nosaltres, com a poble, jo diria que ja en som una de república, encara que oficialment diguin que no, perquè actuem amb aquests valors profunds de solidaritat, de lleialtat, d'amistat, de fraternitat, de respecte. Tot això ho tenim nosaltres incorporat. I acabaríem això dient que ho tornarem a fer, cap problema. No sabem què passarà durant els pròxims dies, les pròximes setmanes o mesos, però intuïm que de nou les persones, sense mandats institucionals, serem capaces d'estar de nou organitzades i valentes, perquè les cures s'escriuen en femení i el femení no es rendeix mai. Farem tot el possible per aconseguir un sistema més just, on la piràmide de gestió s'inverteixi i el centre d'atenció es posi sobre les persones.